I va acabar allò i ja se'n va vindre així a treballar al forn, ja. No, és que jo ja naixia així. Així han hagut molts canvis. Clar, S'acabà la guerra i no hi havia farina, ni hi havia pa, ni hi havia res. Jo que era major, i dos eren a coure cassoles a les dones, fins que hi havia farina. Acabant, sempre un o dos treballant amb mi, però tots m'eixien bons. Algo de extraperlo? D'això vivíem. Ah, amigo. Jo sóc el que més diners de follos dels forners, jo. Que diem extraperlo, però no és extraperlo. En Llaurador se morava forment. El govern se l'enduia, pagava a 30 cèntims el quilo. Però Llaurador amagava que podia i venia a duro el quilo. Jo era del que comprava forrenta d'ells, el duia a molí, venia la farina i venia diners a Xina. Extraperlo. Alejandro Lerroux García, li diem al jefe de govern. Sí, senyor, sí, Lerroux, sí. El que crea el nom d'extraperlo. Sí, senyor, sí. Hi ha també el mite de que els forns coïen pureig. Això eren extraperlistes, que diguem, que es feien en casa i venien un any, es ficaven al forn perquè se secaren i a vendre caliqueños, que diuen. Caliqueños. Però això és veritat, és veritat. No, això és així, no? Sí. De bé que li anà acabant la misèria. Perquè anava fent propaganda, on hi havia festa anava a fer propaganda dels purets d'ell. I clar, el que va enterar l'oli se unta. Ho perdé tot. Això era el que venia a tornar purets. Ell i la dona, que el forn és al costat, forn vell. I em llamava l'atenció a mi, la dona d'ell, que es provava. I entonces veure una dona fumar era raro, eh? Claro, es provava els purets. Nelo Mànega, li diem. Toni Mànega. Vostès, així, la farina la traurien dels molins. Hi havia 3 molins, així. No, estos molins eren molins caseros. Els traiem dels molins de fàbriques de deberes. És que en aquell temps no hi havia camions. I duien el forment en el tren. El tren xurro, que diem, d'Aragó. I feien la farina així. Hi havia 10 o 12 fàbriques de categoria en València. Desaparegué. Perquè el camió, en vez de dur forment, duien farina d'allà. Jo la gaste de Cuenca, que la duen com si fos d'un costat. M'imagino que al principi vostès no farien pa, el pa el duria la gent així a coure. A veure, és que jo, el meu principi era antes de la guerra. I se feia molt de pa. En canvi, hi ha la guerra i s'acabava. Ja no hi havia pa. Els llauradors se plantaven forment, pastaven, venien i el collien, i així n'estaven 5 o 6 anys. Que també, no m'agrada lavar-me. Nosaltres érem 3, anàvem als molins d'arròs i el pallús que diem ens el donaven i cremàvem tot el que feia falta. Nosaltres compràvem llenya i estava cara i cremaven el menys que podíem. Total, el forn de follos també era així. Perquè les dones deien, en el forn vell, ahir no pagues putxa. Putxa era de coure, volen dir, però el que valia més el pa, que el que havien pagat de coure. Però era per això, perquè anàvem a molins. Guillem de Castro, a València, estava molí d'arròs. I anàvem per Pallús. Un altre molí en Puçol, també.
Treballava molt, els tres germans, però ells, les dues senyoretes, mira, em sap mal, acabaven molt malament. Jo, la fabriquera que me dient, havia treballat a la fàbrica, vinguessi i li pareixia xauxa, això. Que era de Burxassot, la meva dona. Doncs les dones es portaven el pa i es portarien també pa menjar i pa... Pastaven en casa la pasta, i en la post feien els pilots, ho duien al forn, quan estava bo, ho collien. I pagaven la putxa, que diuen, la putxa.